Divendres, doncs nosaltres us en proposem un, perquè aquest divendres s'estrena al Teatre Zorrilla l'obra Un quilo d'invisible, una comèdia sobre la temptació de saltar-se impunament els límits de la moral. Allò de fes el que vulguis mentre no et vegin. La Mar Campdepadrós ha anat a parlar amb la seva directora, la Míriam Puntí. Avui ens trobem aquí, a Sant Josep, al bar, més concretament. Té una raó de pes, més enllà de fer un cafè com un matí qualsevol. I és que ens trobem amb Míriam Puntí. És actriu i crec que s'ha passat forces hores en aquest bar, oi, Míriam? Doncs sí, des de fa molts anys ja, sí. D'acord. Bueno, estem aquí per parlar d'una obra que estreneu en breus al Teatre Zorrilla, ¿vale? Que es diu, pel que tinc entès, Un quilo d'invisible. És molt, Un quilo d'invisible, però crec que aquesta obra precisament invisible no és. Ens podries fer algun petit resum sense desvetllar-nos cap sorpresa? Sí. De fet, Un quilo d'invisible és una comèdia actual on l'autor doncs, fa una reflexió sobre com transgredir els límits de la moral sense... Bé, amb total immunitat, no? Amb tota la tranquil·litat i llibertat del món. Llavors, doncs, és la història de quatre personatges que descobreixen una pintura precisament que ens fa tornar invisibles. I això els farà plantejar-se doncs, un robatori amb tot el morro, perquè ningú els veu. Quan ningú et veu, doncs pots fer el que vulguis. Llavors, després de treballar aquesta peça, com veus tu la teva pròpia moral? T'ha fet replantejar-te alguna qüestió? Com transgredim aquests límits per aquesta impunitat, no?, que deies? Clar, és que si tu t'imagines invisible, clar... Això és temptador, no? Perquè com que ningú et pilla, doncs pots fer el que vulguis, pots ser infidel, pots robar, pots transgredir tant els límits de la moral com els legals, no? I jo doncs, ho identifico una miqueta amb el que estem vivint una mica a l'actualitat, que alguns polítics, per exemple, sobretot polítics, doncs, amb això de la corrupció, com que no hi ha tanta transparència i fan i desfan el seu gust, com que no els veuen, doncs sembla que corrompeixin. No? De fet, la lascívia i l'avarícia doncs, són com dues pulsions germanes que desemboquen doncs, això, a comportaments delictius. D'acord. Bé, suposo que heu hagut de passar per un procés creatiu, no?, a l'hora de realitzar aquesta peça. Ens podries parlar com ha anat aquest procés com a actors i com a companyia? La veritat és que ha sigut un procés força divertit. A part que ja ens coneixem, som amics i no és la primera obra que fa la companyia Mon Animal, seria la tercera, però en aquesta justament ens ha permès jugar molt, perquè l'espectador sempre veu i sap més coses que els propis personatges, que els ser invisibles, i com ho fem això de fer invisible a dalt d'un escenari. Clar, jo sempre els dic als actors, perquè va ser la primera preocupació que van tenir, com ho farem això? No es pot fer. Dic, en teatre tot val i tot es pot fer, tot és possible. Llavors aquest ampli marge de poder fer el que es vol, sobretot fent jugar la imaginació, doncs ens ha donat molt de joc, perquè la invisibilitat dona lloc a equívocs molt còmics dalt de l'escenari. Parla'ns una miqueta de la vostra companyia Mon Animal. Has dit que és la tercera obra que feu. Sou una companyia força jove, però amb un èxit notable. Heu guanyat algun premi? Com veieu, com veus aquesta trajectòria de companyia des dels vostres inicis fins ara? Doncs mira, si no m'equivoco, com a companyia vam néixer el 2010. Vull dir, sí que és bastant nova, és la tercera producció que fem, però no venim d'ara, vull dir, som gent de Badalona tota la vida que portem fent teatre doncs, des de que ets un criu, no?, amb les entitats d'aquí de Badalona, tant la Moral com el Sant Josep, com el Círcul, com l'Orfeo, bueno, som mesclats, sempre m'agrada mesclar la gent i les entitats. Llavors, doncs, l'experiència hi és, el talent també, simplement és l'única diferència és que és una disciplina amateur, que és dintre dels horaris de gent que durant el dia té una jornada laboral d'una altra feina que no té res a veure amb la interpretació i llavors doncs s'assegem per les nits o els horaris lliures que tenim. Però bueno, també és molt enriquidor perquè ho fan amb molta il·lusió, estan perquè volen, ningú els obliga i això doncs té molt de mèrit. Llavors també, per lo que és la posada en escena, havies parlat que és complicat, no? Però us n'heu sortit, esteu a punt d'estrenar.
Creus que hi ha alguna mena d'estil en la posada en escena que també us defineix com a companyia, perquè també tot us ho feu vosaltres? Llavors, suposo que algunes línies no definitòries trobarem. Sí, de fet, en les tres obres que hem fet, que era Món Animal, que és d'aquí d'on sorgeix el nom de la companyia, L'Honorable Matarrates i aquesta, que és Un quilo d'invisible, intentem sempre parlar de temes actuals, de l'explotació laboral en el primer cas, de la corrupció política en el segon i en aquesta doncs, transgredir els límits amb immunitat, però sempre amb to de comèdia i amb punts que dic jo de teatre de l'absurd. És com el nostre guinyo, diguéssim, no? I això de moment, com que veiem que ens funciona, doncs seguim treballant en això. Perfecte. Això sí, aquesta vegada no esteu sols. Heu treballat juntament amb l'Associació Juvenil Projecte Nou i l'Escola de Dansa Moviment 2. Com ha estat treballar amb altres equips que no fos només el vostre en aquesta sinergia creativa? Doncs tant de bo sempre fos així de fàcil, perquè barrejar diferents arts, com és, per exemple, aquí barregem la interpretació, l'actor, la dansa, Moviment 2, també hi ha la música, perquè el mateix autor, que és Joan Miquel Oliver, que és qui ha escrit l'obra de teatre, ell és el lletrista i guitarrista, el músic d'Antoni Afont, un grup musical que no fa res, s'ha dissolt. Llavors també surten les seves músiques. Llavors, doncs, treballar i mesclar diferents arts al mateix temps de treballar conjuntament amb diferents grups de Badalona, en aquest cas, doncs fa que tot plegat sigui enriquidor, que aprenguem uns dels altres, que valorem molt l'ajuda desinteressada totalment, perquè al fi i al cap doncs, tothom el que volem és que el públic vegi la nostra feina i mostrar doncs, el nostre art, que és el que ens apassiona. I com ha estat treballar amb l'autor? No? És una persona, per exemple, és mallorquí, si no m'equivoco. Heu vist alguna diferència en el text, en la forma de fer? Com ha estat aquest treball? Heu treballat conjuntament, no? Bé, doncs aquí hauria de posar una mica el punt negatiu o l'única problemàtica que ens hem trobat. Normalment sempre treballem, bueno, en el meu cas com a directora, m'agrada posar-me en contacte amb l'autor i així intercanviar idees. Els convido sempre a l'estrena, intentar tenir una relació propera doncs, per desenvolupar al màxim el projecte. Sempre hem tingut facilitats i els autors normalment amb qui he treballat doncs, surten encantats i em segueixen enviant obres seves en plan, mira si vols dirigir aquesta també. En aquest cas no ha estat així. Ens pensàvem que seria, però suposo que és la primera obra de teatre que escriu i té un representant. Llavors, doncs, ens hem topat doncs, amb aquest obstacle que és el representant. Llavors, doncs, suposo que ja miren més de cara a empresari, a fer negoci. Nosaltres, com a companyia amateur, doncs, clar, si els hi estrenàvem abans, que ningú l'ha estrenat professionalment, si algú estrena abans aquesta obra, doncs els hi fa baixar el caché. Llavors, preferien que els hi estrenés doncs, una companyia professional amb actors professionals, amb una productora al darrere de pes. I, clar, nosaltres no tenim això. Llavors doncs, no ens ha donat les facilitats com per poder-la fer i disfrutar-la del tot. De fet, per poc que no estrenem aquí a Badalona, insistint i tramitant amb les GAE drets d'autor. És la lluita que és l'única pega que hem tingut en aquest procés. Però lo malo, lo dolent que dic jo, oblidat i seguim i ens quedem amb lo bo, que és la interpretació dels actors i el procés. Parlem una miqueta del Teatre Badalona. Vosaltres vau guanyar el Premi de les Guinauetes. Això, que no sabia si Guinauetes, Guingauetes... Com veus l'escena teatral a Badalona? Creus que ha tingut un ressò més important en aquests últims anys que anteriorment, que s'ha treballat més, o que quins punts positius i negatius posaries a l'escena teatral a Badalona? Jo crec que hi ha una mica de tot. Com a positius és que cada vegada hi ha més gent, més entitats, més grups. Badalona és molt gran, no només el barri del centre, sinó les barriades. Hi ha molta gent que té iniciativa. I això és bo, sempre és bo. Quan més siguem, més riurem, no? I més força tindrem, també. El punt en contra que veig és que les entitats potser de més solidesa o que tenen més anys
d'experiència, doncs acaben una mica fent i desfent dins de la seva pròpia entitat. Perquè és veritat que bueno, des dels últims anys doncs, amb el tema de cultura no hi ha facilitats, hi ha més complicacions i llavors doncs, clar, cadascú s'ho ha de gestionar. Cadascú està malament de diners i tota una producció doncs, sempre val diners. I sempre pots demanar, però quan no n'hi ha, no n'hi ha per ningú. I llavors arriba un punt doncs, que cadascú s'espavila com pot i hi ha prou feines. Per això deia que és molt d'agrair poder col·laborar amb altres entitats, perquè així sembla que tinguem més força, però no crec que estiguem passant un temps fàcil. Jo espero i desitjo, ja fa temps que ho dic, que això canvi. S'allarga molt, s'està allargant i sembla que cada vegada anem pitjor, perquè no només a dins de Badalona, ja en cultura en general, estan molt malament. No sabria dir-te algo positiu. Sí, que la gent que li agrada això no es rendeix. Potser és l'únic positiu i sempre tenim iniciativa i ens en sortirem, traurem noves maneres de poder ensenyar el que fem. Però estaria molt bé que algú ens donés una empenta o que no ens posessin tants obstacles. Certament. Míriam, hem d'acabar ja l'entrevista, però ha sigut un plaer tenir-te aquí amb nosaltres. Esperem que pugueu rebre aquesta empenta, que segur que us la mereixeu. I molta merda el dia de l'estrena. Us esperem veure al Teatre Zorrilla amb un quilo d'invisible. No, baby, I'm thinking about your face.